Disposem-nos a participar en els sants misteris reconeixent els pecadors, necessitats del perdó i de la gràcia. I diguem, jo confesso a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat de culpa meva, de pensament, paraula, obra i decisió. Per això davant la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels dels sants, i a vosaltres, germans, que creeu per mi a Déu nostre Senyor. Que Déu omnipotent s'apiadi de vosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Amén. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Prega. O Déu, vos enfortiu amb alguna caritat i una paciència admirable Sant Antoni Maria Claret Bisbe, perquè evangelitzés la multitud de pobles. Concediu-nos per la seva intercessió que, cercant per damunt de tot els béns del vostre regne, ens donem plenament a la salvació dels nostres germans. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles. Amén. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians d'Efes. Germans, sigueu bondadosos i compassius els uns amb els altres, i perdoneu-vos, tal com Déu us ha perdonat en Crist. Sou fills estimats de Déu, imiteu el vostre Pare. Viviu estimant, com el Crist ens estimà. Ell s'entregà per nosaltres, oferint-se a Déu com una víctima d'olor agradable. Vosaltres sou poble sant, de fornicació, d'impuresa o de l'afany d'enriquir-se a costa dels altres ni per l'arma. Res de paraules indecoroses o sense to ni so, res de bromes de mal gust. Més aviat, doneu gràcies a Déu. Sapigueu bé que cap fornicador, cap impur, cap amic de fer diners, que és una manera de ser idòlatra, no tindrà part en l'herència de Crist i de Déu. No us deixeu enganyar per raons aparents. Per aquests vicis Déu condemnarà els qui no volen escoltar-lo. No feu res a veure amb ells. En altre temps, vosaltres éreu foscor, però ara que esteu en el Senyor, sou llum. Visqueu com els que són de la llum. És paraula de Déu? Sous els fidels del Senyor, que viuen seguint els seus camins. Feliç l'home que no es guia pels consells dels justos, ni va pels camins dels pecadors, ni s'asseu al rol d'un ruleta dels escreguts. Estima de cor la llei del Senyor, la repassa meitat de nit i dia. Feliços els fidels del Senyor, que viuen seguint els seus camins. Serà com un arbre que arrela per l'aigua. Dóna fruit quan neix de poc temps, i mai no es marceix el seu fulletge. Du a un terme i no canvem. Feliços els fidels del Senyor, que viuen seguint els seus camins. No serà així la sort dels injustos. Seran com la palla escalfada pel vent. El Senyor per als camins dels justos i els culpables
altres acaben malament. Feliços els fidels del Senyor, que viuen seguint els seus camins. Aleluia, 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 El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps, Jesús ensenyava en dissabte en una de les sinagogues. Hi havia allà una dona malalta des de que feia 18 anys. Anava tota entubada i no es podia redreçar per res. Jesús, en veure-la, la cridà i li digué: «Dona, queda lliure de la teva malaltia». Li imposà les mans i ella es redreçà immediatament i glorificava Déu. Al cap de sinagoga, en veure que Jesús havia curat la dona en dia de repòs, es disgustà i deia a la gent: «La setmana té 6 dies feiners. Veniu a fer-vos curar un d'aquests dies, i no avui, que és dia de repòs». Però el Senyor li contestà: «Hipòcrites, també els dissabtes desligueu els vostres bous i els vostres ases per dur-los de l'estable a l'abeurador. No calia, doncs, que ne fos en dissabte a alliberar aquesta dona, filla d'Abraham, que Satanàs tenia lligada des de fa 18 anys». En sentir aquestes paraules, els seus contraris hagueren de callar, avergonyits, però tota l'altra gent s'alegrava dels prodigis que feia. Paraula del Senyor. Preguem Déu que té cura de totes les seves criatures i supliquem-li humilment per les nostres necessitats. Perquè el Senyor protegeixi el Papa Francesc i ajudi el nostre bisbe Salvador. Preguem al Senyor. Perquè doni prosperitat al nostre poble i conservi en l'amor i la concòrdia als seus habitants. Preguem al Senyor. Perquè protegeixi els pobres i socorri els oprimits. Preguem al Senyor. Perquè recompensi amb els seus beneficis als nostres parents i benefactors. Preguem al Senyor. Perquè l'exemple de la Santa de Sant Antoni Maria Claret impulsi els missioners del cor de Maria, anunciant coratge a l'Evangeli als pobres i als rics. Preguem al Senyor. Senyor Déu Todopoderós, vos que ens estimeu amb amor de Pare, reveleu-vos el vostre amor i concediu-vos el que us hem demanat. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Pregueu, germanes,
nostra, perquè concediu a la vostra Església de celebrar amb gran goig la memòria de Sant Antoni Maria Claret, l'encoratgeu amb l'exemple de la seva vida santa, la instruïu amb la seva doctrina i la protegiu amb la seva intercessió. Per això tots els àngels i els sants cantem l'himne de la vostra glòria, tot dient. I dient acció de gràcies al Pare i al donar als seus deixebles tot dient. Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat a les coses. Igualment havent sopat prengué el calze i novament donant-vos gràcies al passar als seus deixebles tot dient. Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, passada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial. Proclameu el misteri de participem del cos i del sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc, amb el nostre bisbe Salvador i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren a l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, Sant Josep, amb els apòstols i els justos de tots els 7 temps que han viscut a la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i pugueu lluar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre Fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Com a fills de Déu que som, diguem ara amb confiança i agraïment a pregària que Jesús mateix ens ensenya. Pare nostre que esteu a la cel, sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, faci la vostra voluntat, misericòrdia, guardeu-nos de pecat
pau demanat. Vos que viu i regneu pels segles dels segles. Amén. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Doneu-vos. Lleida de Déu que lleveu al pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Lleida de Déu que lleveu al pecat del món, tingueu pietat de nosaltres. Lleida de Déu que lleveu al pecat del món, doneu-nos la pau. Lleida de Déu que lleveu al pecat del món, doneu-nos la pau. Mireu la llei de Déu, mireu el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. El cos de Crist. M'has alliberat dels meus enemics, has fet fugir les pors. Ja no sóc esclau de la por, sóc un fill de Déu. Ja no sóc esclau de la por, sóc un fill de Déu. Des del ventre matern he estat escollit, amb amor m'has cridat pel nom. He nascut de nou a casa tua, la teva sang que em corre per dins. Ja no sóc esclau de la por, sóc un fill
esclau de la por. Sóc un fill de Déu. En la força d'aquest sacrament, confirmeu, Senyor, els vostres servents en la fe veritable, a fi que confessi que Déu la paraula i l'obra, com ho va fer Sant Antoni Maria Claret, que per ella va lluitar sempre i en ella va esmerçar la seva vida. Per Crist, nostre, el Senyor sigui amb vosaltres, que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Germans, aneu-vos-en. Quantes coses a la vida que semblen un virus i no són més que mentides que s'amaguen dins del cor. Que has omplert la meva vida estimant-me